Carles Berga obté el Premi Talent Cambra en Turisme i Oci amb els projectes Atenea i BCN Forest Light. El primer pretén visualitzar d'una manera pràctica i diferent les millors rutes de bicicleta de muntanya de Catalunya, agrupant-les en format digital. Són uns plànols interactius que tu gires i entres com si fos un videojoc i llavors pots seleccionar quina ruta vols fer, sabent que és segura, sabent que és legal, que no passes per corriols prohibits, i plantejar-ho com una mica un joc. David Font, director de l'Agència Catalana de Turisme i membre del jurat, valora la diversitat i excel·lència de propostes de Carles Berga en l'àmbit del turisme i l'ambició dels seus projectes. A Collserola tenim un dels jardins més grans que ens pensem que no és un jardí, però el podem disfrutar com a jardí, per fer espectacles en allà, per fer alguna cosa que des de Barcelona, des dels Terrats, des dels llocs habituats, tu a través d'un àudio tirat per streaming amb cascos pots seguir la història que està passant i veient com la llum il·lumina Collserola i ens mostra una part màgica que sempre tenim fosca a Collserola i pots donar-li llum com es va donar llum a Montjuïc. El segon projecte, BCN Forest Light, és un pas més en els espectacles audiovisuals basats en la il·luminació. Collserola encesa del Llobregat al Besòs amb un sistema wifi per crear un espectacle musical i visual total. Carles Berga obté el Premi Talent Cambra en Turisme i Oci pels projectes Atenea i BCN Forest Light.